En el ple de març de l'Ajuntament de Biar, entre altres, es va incloure la possibilitat de formar part de 2 nous membres del Consell de Participació Ciutadana de l'associació l'Associació Fotogràfica La Llum de les Imatges de Biar. Lamentablement pensem que la participació ciutadana per a l'Ajuntament de Biar és un 0 a l'esquerra, com ens venen demostrant. Per a la CUP, la participació ciutadana és un eix central de la nostra política. Pensem que la política l'ha de fer el poble, l'ha de fer la gent, ja que la gent és la que millor coneix els problemes que afecten al poble, al nostre municipi, i serà qui pot donar millor resposta per a poder solucionar-los o millorar el que calga millorar. Contigo, niña. Algunes de les nostres propostes de cara a les eleccions de 2015 pel que fa a la participació ciutadana són 1. La creació d'una regidoria de participació ciutadana de caràcter transversal que reculla i lidere les propostes de la gent de Biar. 2. Sotmetre a referèndum vinculant per a on puguen votar els majors de 16 anys les decisions més importants que afecten al poble de Biar. I 3. La posada en marxa d'uns pressupostos participatius per a que els biaruts i biarudes decidisquen què es fa amb els seus diners. Morena la del Pilar, para morena y con gracia, la patrona de Biar. Pel que fa a les queixes de l'oposició sobre la no inclusió del valencià en la publicitat d'un quadre que es va exposar, hem de dir que la supressió de les línies en valencià al País Valencià, del tancament de Ràdio Televisió Valenciana, de Catalunya Ràdio o de la TV3 fan bona mostra de la política lingüística que du a terme el PP al nostre país i del seu menyspreu cap a la nostra llengua i la nostra cultura. Per a la CUP, la característica principal del nostre poble és la nostra llengua, un fet que no ens fa ni millors ni pitjors que altres pobles, sinó simplement diferents. Algunes de les nostres propostes de cara a les eleccions d'enguany serien demanar el requisit lingüístic als funcionaris i funcionàries de l'Ajuntament, també ajudar als comerços que vulguin retolar en valencià fent-los un assessorament gratuït i fomentar la cultura i la música popular en la nostra llengua de cara al que es puguen tindre concerts o espectacles al nostre poble, així aviat.